Pujant suaument per la pista, de molt bon pujar, cap al pic de Maià, amb les vistes que ens permet la pols en suspensió, que encara aquí Déu-n'hi-do el bé que es veu. Massa lluny no, però el que està a prop encara. Bueno, aquí davant tenim els pics d'Hortafà, que és on va aquesta pista que es veu, per allà al mig deu acabar, després ve el port dret, després passarem per aquesta carena d'aquí, per darrere dels cims més alts, baixarem aquell coll, passarem per darrere d'aquest altre, baixarem aquell coll i el pic de la Cabaneta és aquest d'aquí davant. Bueno, el pic de Siscar o de la Cabaneta. Després en allà tenim el Roc Melé i després ja baixem a poc per no cremar la gala. Trosset una mica trialero per flanquejar els pics d'Hortafà, però que es va passar algun graó o alguna cosa, però bueno, passa molt bé. No fem els pics perquè total no val la pena, són uns pics baixets de 2.600, ja anirem molt més amunt, però no val la pena passar-hi. Superats tots els pics d'Hortafà, aquí ja tenim el port dret. Sortim així de cop a davant i després tenim de pujar això d'aquí davant. Sortim del port dret i ara sí que és dret. Anem a buscar aquest morro d'aquí davant que no té nom, que és una cosa simplement per costerut terreny d'aquest herbat que penalitza molt, però bueno, suposo que no ens ha de faltar bateria. Mira, allà es veu d'on venim, els pics d'Hortafà, el pic de Maià. Vinga, Guillem, que ho tens. Fantasma. Vinga, no pari. Puja prou bé aquest tros. Crec que ja és tot xiclable o quasi tot allà. De Siscar, em sembla, o alguna cosa així, ja t'ho diré bé. Ole, ole! El pas de la casa es veu perfectament, l'estany de Siscar aquí baix. Mira el bony aquell que el veiem alt, mira lo baix que queda ara.
Bon dia. Ara, hop. Xoca. Molt bé. Iniciem el retorn cap al port d'en Valira. Agafarem un bon tros al mateix camí i al final ens desviarem. Hòstia puta, estic a dalt. Pic de la Cabaneta. Estem donant la volta als pics d'Hortafà una altra vegada.